Bueno, pues molt bona vesprada, moltíssimes gràcies per vindre. Avui hem convocat la roda de premsa amb molta il·lusió perquè volem anunciar la gira de concerts dels 40 Summer Live que tindrà lloc a la nostra ciutat, Alcoi. Serà el dia 23 de juliol, a les 10, està previst, a la zona del Parc del Polígono de Cotes Baixes. Dir que contem en un fantàstic cartell que està reple de 8 artistes més un DJ, que són dels artistes més punters que podem trobar-se ara al panorama pop de la música d'actualitat. Per a nosaltres també és una iniciativa fantàstica perquè després de més de 10 anys sense fer concerts de gran format pensem que és una oportunitat excepcional per a donar resposta a una demanda que des de fa molts anys també la joventut i la ciutadania en general va demanar-nos. És una qüestió en la que venim treballant des de fa molts mesos. Sabeu que la ciutat, per la seva orografia, ha dificultat en aquests anys el poder fer concerts o esdeveniments de gran format, però gràcies a la col·laboració de Radio Alcoi i de los 40 principales podem dur endavant aquest gran projecte que pensem que d'alguna forma podríem consolidar als propers anys i que estem contentíssims i esperem que ho pugueu gaudir amb nosaltres. Des d'ací també, a nivell personal, vull donar les gràcies als departaments tècnics de l'Ajuntament que han treballat de valent per a poder fer una realitat aquest projecte, al Departament de Joventut, als meus tècnics, que són fantàstics i que també gràcies al seu treball tindrem tots els detalls coberts. Així al meu costat tinc també l'honor de poder estar amb Juan Jordà, que ell és el director de Radio Alcoi, i també està amb nosaltres Vicent Argudo, director musical de Prisa, que també ens presentarà més endavant tota la cartellera que tenim d'artistes i que esperem que pugueu dir. També està així al meu costat l'alcalde d'Alcoi, que donada la importància d'aquest esdeveniment, era necessari que estigués així donant suport. I sense més li dono la paraula a Juan perquè ell ens comenti un poc també la seva part dins del projecte. Bona vesprada. Jo faré un poc de la història dels 40 en Alcoi. Els 40 van néixer en l'any 81, fa 41 anys, l'any passat va fer 40 anys, el mateix que Radio Alcoi feia 90 anys. També vull fer referència a farà vora de 25 o 30 anys, no sé exactament, quan el Super 1 venia a Alcoi i va fer moltes actuacions. Recorde una actuació mítica que va ser així en la plaça Espanya, en què van clavar 5 o 6.000 persones. També una altra en Cocentaina que va ser en l'avinguda del tren, que allí vam rebentar també. Des d'entonces, ninguna gira dels 40 principals, que han hagut diverses, ha vingut a Alcoi. No té res que veure el Super 1, allò era un camionet comparat amb el que ve ara. El camió o la infraestructura que ve ara va en un escenari de 13 metres per 10 de fondo per 10 d'alt i, a més, ven més de 50 persones en el Super 1, 22 tècnics, vull dir, hi ha una infraestructura tècnica molt, molt, molt completa, a part del que diem en gent puntera, en actuacions, 2 cantants que han estat en Eurovisió i, eixa parla i la deixa a Vicent perquè ens explica un poc qui són cada un. Jo soc ja un poc més major, soc menys joves, conec menys, però sé que tenen una gran qualitat. Alguns han començat ara, però altres porten unes quantes peces fetes al mercat i de molt de renom. La gira va començar en Badajoz, el dia 15 de juliol i acabarà en Chiclana el dia 13 d'agost. Tenim la sort que ens han incluït dins de les 21 ciutats on anirà el Summer Live. Sobretot és gràcies a Vicent i també per l'empenyo de Maria Vaca, segur, perquè també tenia moltes ganes que això ens incluirà. Pense que el que més que té de parlar és el director de música de Prisa, que és un càrrec molt gran, vull dir, no és qualsevol cosa, jo no n'he conegut cap. El primer director de música de Prisa és Vicent Argudo, l'alcoià Vicent Argudo, que és sobretot el que ha tingut aquest empeny en què vingui així el Summer Live. En primer lloc, bona tarda, bona vesprada. Jo la veritat és que estic
Estoy súper satisfet en la oportunidad de poder donar-li una oportunitat. Crec que Juan ha parlat dels anys que feia que los 40 no arribava al coll i per a mi, pues, en lo personal, és una satisfacció enorme el poder portar endavant un projecte tan important com és el tema de la gira d'estiu de los 40, de los 40 Summer Life, que bueno, pues tinc l'oportunitat de gestionar aquesta marca des de fa ja 4 anys y portar bueno, una ràdio com Los 40, en la que m'he criat ahí al costat de Juan y en Radio Alcoy, pues bueno, poder portar de nou els events de los 40 a la meva ciutat, pues, com podeu entendre, en lo personal suposa una satisfacció enorme, no? Però són coses que no són fàcils i bueno, sé que tant l'Ajuntament com Radio Alcoi han treballat força per a poder portar endavant que Alcoi siga una de les ciutats privilegiades en tindre una de les parades de la nostra gira, no? Bueno, volia descriure-us un poquet pues, exactament en què consisteix la gira, contar-vos alguna coseta al voltant dels artistes que aquest any ens acompanyaran. Per a los 40, la gira suposa, és un element molt important. Los 40 des de fa, doncs, pràcticament des de que va néixer amb un propòsit molt clar, que era la construcció artística, la construcció i amplificació de les cançons, la construcció dels èxits, de les cançons que ens han acompanyat al llarg de la nostra vida, i la gira és probablement un dels factors inicials en les carreres de molts artistes. Els artistes a los 40 comencen a sonar i comencen a presentar-se en viu en els events que desenvolupa a los 40 en tota Espanya. I probablement el més important és la gira d'estiu. Al llarg de l'estiu, los 40 programa noves cançons que formaran part probablement de les cançons més importants de l'any que ve, d'aquest any i del que ve, i les comença a construir a l'estiu al voltant de la gira, no? Fem una combinació habitualment en la que intentem pujar a l'escenari no sols el nou talent, sinó també el talent que s'ha desenvolupat recentment i que té alguna proposta nova que oferir i que, bueno, cançons generalment que formen part de la llista de los 40, no? Aquest any, precisament, la gira és especialment important perquè portem 3 anys sense gira. O sigui, amb el tema de la pandèmia i de més, hem estat paralitzats. Sabeu que la música en viu està vivint un moment molt complicat, estan havent moltes suspensions, estan havent molts aforaments que que no acaben de vendre's. En fi, la música en viu està passant per un moment, bueno, amb molta dificultat, ha passat uns anys molt difícils i aquest any pues, és probablement l'any que comencem, que els músics comencen a trobar pues, aquesta llum al final del túnel i comencen a pujar als escenaris, no? Per això era superimportant aquest any arrencar de nou la gira d'estiu. Tornar a pujar els artistes en directe, tornar a presentar-los al llarg de tota la geografia espanyola i acompanyar-los amb la ràdio més important musical d'aquest país, no? És probablement, jo diria que és la gira multiartista més important i més gran de tota Espanya. No hi ha una altra igual. Trobem festivals xicotets o grans que es fan en totes les ciutats, però això és un concepte més extens, és un concepte de gira, on connectem un munt de ciutats amb un elenco d'artistes que van d'una ciutat a una altra, no? Crec que ja ho han comentat, però bueno, la gira comença el proper 15 de juliol a la Plaza Mayor de Cáceres i acabarà el 13 d'agost al recinto ferial de Chiclana. Com veieu, pràcticament és un recorregut des del suroest fins al nord i després del nord torna a baixar
i acaba a Cádiz, no? O sigui, és una gira molt extensa per zones de costa i d'interior, però pròximes a la costa, com és el cas d'Alcoi, i bueno, doncs el proper 23 de juliol pararà a Alcoi per primera vegada a la història, perquè és veritat que hem tingut l'antic número 1 de los 40, crec que es dia, jo és que ni ho vaig conèixer, jo me recordo d'un event de los 40 al COI, però era super xicotet, crec que estava a la plaça Espanya en aquell entonces, no sé si serà el Super 1, era el Super 1. Però la gira d'estiu mai ha parat al COI i és un moment, a mi em pareix molt important ressaltar. Respecte al cartell, doncs dir-vos que tenim a Blas Cantó. Blas Cantó va ser representant a Espanya d'Eurovisió el 2020 i el 2021. El 2020 el pobre xic es va quedar a les portes de poder anar a interpretar perquè va estallar la pandèmia justament en el moment que era el certamen, i el 2021 va repetir amb una altra cançó. Blas ha sigut bueno, com sabeu, en el seu moment va ser un dels components de la banda Aurin, però ell en solitari, dins dels artistes que formaven part d'aquella boy band, bueno, ha sigut un dels representants o dels artistes que diguem, han evolucionat des de llavors, no? Blas bueno, és un artista dins del panorama nacional, probablement un dels que més talent té. És un intèrpret fantàstic. Com a persona jo el conec personalment i és un tio encantador. Està amb moltes ganes de tornar als escenaris perquè 2 anys amb Eurovisió, encara que la gent pugui pensar que és una cosa positiva, paralitza les agendes d'un artista perquè s'ha d'enfocar en Eurovisió i bueno, doncs ell necessita tornar als escenaris, tornar a presentar les seves cançons. Té una proposta que em pareix fantàstica, que és el nou single que està per publicar, que és el Bueno acaba mal, i bueno, doncs està reinventant-se com a artista, i és una gran oportunitat poder retrobar-se amb l'autèntic Blas Cantó després de les Eurovisions en una gira com aquesta que para en Alcoi, no? També tenim a un altre ex-Eurovision, en aquest cas el representant d'Espanya a Eurovisió el 2019, que és Miki Núñez, que bueno, en aquell moment va representar a Espanya amb la cançó La Venda, que va ser un èxit. És un artista català que té també moltes composicions en català. Ja parlarem amb ell per a veure si es pot interpretar alguna cançó amb la seva llengua. Ha sonat amb los 40 amb Sin Noticias de Burb, ha sigut una cançó de rotund èxit i bueno, ara també té cançons en marxa com 10 minutos que també tenen un recorregut molt interessant, no? També tindrem de nou a un altre artista que torna als escenaris com és Pol Grange, que ha passat per un moment personal complicat, però és un compositor excel·lent, un intèrpret amb una personalitat abrumadora, és actor també de sèries d'èxit, i bueno, ve al COI després d'haver col·laborat amb Rauw Alejandro i Marc Seguí, amb la cançó Tiroteo Remix, que va ser un èxit l'any passat, i bueno, aquest any es presenta nou material, noves composicions, que ha fet després d'una parada personal molt introspectiva, però que ha donat fruit unes cançons que tenen pinta de ser futurs èxits, no? Tenim també la visita de l'Erika, que és probablement una de les revelacions del 2021. Tenen un hitazo que ha sonat a tot arreu, com és Hijos Contigo, i que ho han fet amb col·laboracions molt importants com Mau i Ricky, que són uns artistes llatins amb molt de recorregut, no? A més, com vos dia, estos probablement són els artistes que ja tenen certa trajectòria, però a més anem a incorporar artistes que estan en desenvolupament, que començaran a sonar en les pròximes setmanes, dies, i que tenen propostes que ens semblen superinteressants i que formaran part de la llista segurament en els pròxims mesos.
Tenim un artista molt jove, Samurai, que s'estrena amb un so molt actual, molt fresc, una actitud espectacular. Jo vos convide a que pugueu escoltar la seva cançó Bonita, que és una molt bona cançó. Té un talent enorme, és molt jove, amb una carrera endavant prometedora i que s'estrena no sols amb noves obres, sinó que també sent una verdadera artista, o sigui, pujant als escenaris davant de milers de persones. No ha tingut aquesta oportunitat i Alcoi serà una de les parades on podrà demostrar el seu talent, no? També tenim un artista nou que està sonant als 40, ara mateix és el número 16 de la llista de los 40 aquesta setmana, es diu De Paul, és un artista que arrenca aquest any i que està fora de circuits de les majors, de les grans multinacionals discogràfiques, és un artista independent en aquest cas, i la seva cançó, que és Qui em diria, està sent tot un èxit. De fet, és un èxit no sols a los 40, sinó que ja pràcticament totes les ràdios d'aquest país pues, l'estan emetent, i és un xic que té també molt jove, que té molt bona pinta i segur que ens donarà moltes alegries en el futur. És talent d'aquest país molt exportable, no? I ja per acabar, hi ha un altre artista que també en lo personal el conec. És probablement el reflexe del típic artista que aprofita totes les oportunitats per a poder llançar cançons i ser un artista d'èxit, super treballador. No es dedica en lo professional, no es dedicava en lo professional a la música. De fet, és odontòleg, o sigui, no és, és dentista, té una clínica a León, que és la seva ciutat, però el seu somni sempre ha sigut ser artista. Va començar amb un so molt urbà, bueno, pop llatí, per dir-ho d'una manera, se'n deia jo, no? I bueno, ha insistit de valent una i altra vegada proposant cançons. Jo l'he tingut així al meu despatx moltes vegades, portant el seu material. És un tipasso, és un tipus encantador, i ara ens ve amb una reinvenció que ja per fi hem entès que té possibilitats, no? I que és la cançó, bueno, una de les seves cançons noves, he escoltat jo d'altres i són totes van en aquesta línia, que és una cançó que es diu Latidos, que també vos convida a que l'escolteu. Però bueno, ve amb... la veritat és que probablement és més complex, no? Perquè és un artista que a banda d'interpretar superbé, composa i té una imatge molt interessant. O sigui, és un tipus que ja sap moure's en escenaris. Ens ha acompanyat en altres gires amb altres cançons, però aquesta, sense cap mena de dubtes, serà la gira que el consagrarà com un artista de los 40 per al futur. I en totes les gires, a banda d'aquestes actuacions, bueno, tindrem la companyia d'un dels presentadors estrella de los 40, que en aquest cas serà Òscar Martínez, i que, bueno, pues, a banda d'estar presentant el show, després estarà punxant els èxits de los 40, ve de fer... ve de plenar events de los 40 a Tenerife, en fi, on va, és capaç de reunir ell soles, pues, crec que l'altre cap de setmana va reunir com a 20.000 persones en un festival de los 40, i bueno, pues és un encant i jo estaré supercontent de que Alcoi el puga rebre, i ja pues, tot això que sempre estic predicant a dins de lo bonica que és la meva ciutat, pues, bueno, que ell també puga comprovar-ho i ser també part de la propaganda interna del meu poble, no? I bueno, pues poca cosa més. No sé si m'he deixat alguna cosa en el tinter que vulgueu completar, o si teniu algun dubte. Jo he preparat un poc, si voleu, tinc en una llista les cançons bueno, les cançons més importants o més que poden ser il·lustratives un poc dels artistes que venen a Alcoi, perquè probablement, com us he parlat de tants noms, ja és que els periodistes musicals són així de pesats,
bueno, a lo millor pues en la música també pues, sempre un es pot ubicar un poc més. Sinó que vaig a fer la intentona de compartir, si no us importa, l'àudio. No posaré les cançons completes perquè si no estaríem tota la vesprada, però aniré saltant, en el moment que acabe l'estribillo saltaré de cançó, si vos pareix, val? A veure si puc compartir la meva pantalla. ¿Quién diría que me gustarías el mismo día en que te conocía? No pensaba que me volvería un poco loco con tu sonrisa. En nuestro mundo, sin conocernos, sin presentarnos, ¿quién lo diría? ¿Quién diría que esto no sería una tontería? Una mala noche que siempre se olvida, un beso tonto que prefería que no me recuerdes toda mi vida. Mira ahora dónde hemos llegado, 24 meses y no nos odiamos. ¿Quién diría? ¿Quién diría? Hemos sabido volver a encontrarnos después de perdernos. Passem a la següent, a veure. Este és Volcans. Fue platónico el amor porque no llegó. La luna protagoniza mi habitación. Soy un niño que ha pegado tarde el estirón, como un chicleto pegado en tu Martins. Verte por ahí, disimular no es fácil. Vendo motos, vendo humo y vendo el corazón. Vendo cualquier etiqueta sobre el nuevo pop, porque cuando no eres nadie no tiene razón. Porque desde que todo empezó ya no soy yo. Y no es fácil verte por ahí como antes. Deshiciste cada parte de mi cuerpo hasta no ser yo. Soy sensible y deshonesto en estos textos. No viniste y es por eso que te hice esta canción. Y no te bastó mi corazón. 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 Y no te bastó. Bueno, simplement añadir, antes vos había dit que era actor i no us he dit la sèrie, però bueno, la sèrie és Élite, que molts de vosaltres, si no la coneixeu vosaltres, segur que alguno de la casa sí que s'ha trobat amb aquesta sèrie. Pues ell és un dels actors d'Élite i bueno, pues té la seva faceta com a cantant. Val? Aquesta és Samurai, és un nou talent, la que vos deia que té un talent enorme, a mi m'encanta. Voy de lado a lado, siempre buscándote en cada trago. Piensas demasiado, mejor busca un hotel que esté alejado. Reconocemos la ciudad por el color de los taxis. No somos de seguir un plan, hacemos lo difícil fácil. Y solo espero contigo anhelos, 20 maneras para decirte quiero. Son 5 besos, 15 melodías, saltando andenes buscando salidas. Sin freno de mano saltan chispas, vino de caro y amor de revista. Nos miran raro, saltan chispas, lo tienen claro, es amor de revista. Lo tienen claro, es amor de revista. Más fácil correr. Bueno, aquesta Samurai és una tia que té molt de talent. Jo crec que serà una de les artistes més emblemàtiques del proper any. I bueno, ara anem amb Blas Cantó i la seva nova cançó.
A veure què vos sembla. ¿Cuántas veces yo me he arrepentido por no hacer suficiente por ti? Pero por fin me di cuenta, tu estilo es de esos que te hacen sufrir. Si tú quieres, dale, dale, sigue el juego, dale, dale, ya me gustó. Malo, malo, voy a ser yo, voy a ser yo. Ya no me importa que te enamores, ya no doy flores, porque el bueno siempre acaba mal. Ser caballero no me interesa, no hago promesas, porque el bueno siempre acaba mal. Acaba mal. Aunque no fuiste bueno conmigo. Blas Cantó trobareu moltes cançons perquè té molts èxits. Este és el nou èxit i encara no està treballant-se massa a ràdio, però anem amb força ara per a la gira. Però vamos, és probablement l'artista més famós de tot el cartell i bueno, pues segur que ens interpretarà les seves cançons d'Eurovision, que van ser tot un èxit, no? Abraham Mateo torna, antes no sé si us havia parlat d'ell, me s'havia despistat. Abraham Mateo també, que és dels més importants. Abraham Mateo és un artista que va començar ja fa molts anys, sent pràcticament un adolescent, i bueno, probablement no va encertar des de l'inici la seva, diguem, el seu gènere més natural o la seva ubicació com a artista, no? Però bueno, va tindre molt d'èxit, sobretot en els més menuts. Va ser un artista pràcticament infantil. D'ahir li va costar molt mantindre, com sol passar en les carreres dels artistes, mantindre la popularitat en públic més adult, o sigui, va tindre problemes, és lògic, li passa a tots, a l'hora d'ubicar-se en un públic més adult. Ell se'n va anar a Miami, va anar als Estats Units, va començar a treballar amb productors i artistes llatins i nord-americans i ha fet carrera abans a Llatinoamèrica i als Estats Units que a Espanya. I ara és quan ja com un artista superconsagrat a Amèrica, sent espanyol, torna amb noves col·laboracions com aquesta cançó amb Ana Mena, que és un hitazo, que segur que estarà tot arreu sonant, i bueno, Abraham Mateo torna amb molta força, amb un disc ple de col·laboracions i unes cançons que el porten un altre artista, que no té res a veure amb l'artista que va triomfar a Espanya sent un xavalín, sent un adolescent, no? Però el cas és que és un xaval que té molta... que és molt popular perquè en el seu moment va ser un artista molt important, no? Sent molt jove, però, bueno, encara és jove, no? Però bueno, veiem noves propostes i ens sembla superinteressant tornar a posar aquest artista en la carretera, no? Anem a veure què vos pareix. Simplemente otro día más, planeando recuperarte. La casa es como un infierno, qué malo recuerdo. Y en plan masoquista dejé todo tal cual. Pero ahora que no estás aquí, que me di cuenta de lo que perdí. Puede que no sea tan tarde para verte y decirte que sigo toda loca por tu amor. Quiero decirte que lo siento, que te echo de menos, que de todo lo que ha pasado, nena, yo me arrepiento, te quiero todavía. No pienses que yo te di por perdida. Quiero decirte que lo siento, que te echo de menos, que de todo lo que ha pasado, nena, yo me arrepiento, te quiero todavía. No pienses que yo te di por perdido. Ojalá poder hacerte a mi mente y que no le dé por ti. Pero ¿qué quieres que le haga, baby? No te voy a mentir. Un minuto, cada segundo, llego hasta el punto de no poder respirar. Cuando empiezo a
Bueno, esta canción ya vos avance que será uno de los hits del verano, pero vamos, seguro. Ja veieu que bueno, pues és ja un artista més adult, ja està fent col·laboracions bueno, a un nivell molt interessant, com és la col·laboració amb Ana Mena, i bueno, té un disc preparat que la veritat és que jo he escoltat algunes cançons i són molt potents. Aquest artista torna a Espanya i vol tornar per la porta gran i bueno, ha vist en la gira de los 40 l'oportunitat per a retrobar-se amb el públic espanyol i bueno, pues, nosaltres encantats de que forme part de la família. I ara vos posaré una de les cançons que ha sigut més èxit, és de l'Èrica, que ha sigut la de Hijos Contigo. A veure... Esta segur que vos sona si heu anat a Chiquitos, Yo sé que se me nota a kilómetros, que soy fanático de cada tatu de tu cuerpo. Y cada vez que te veo, me vuelvo simpático, aunque por dentro tambaleo. Ay, niña, lo que te haría, tú eres una barbarie. Conmigo nada te faltaría, guía. Que yo quiero tener hijos contigo, un perrito y una casa de esa de las postales, que durmamos juntitos, hacernos ricos y casarnos donde quiera tu madre. Tener hijos contigo, un perrito y una furgo para rular por las calles, que lleguemos juntitos a los viejitos, que la chispa nunca se nos apague. Te juro, mami, que no quiero ser intenso, me pasa desde que nos caímos a besos. Si no fueras así, no me pasaría. Si fueras una foto, yo te subiría al feed. Ey, la noche contigo, replay, robándonos besos all day, juntos boca a boca. Tú dime si te provoca. Tengo el dedo entrenado para aceptar tu llamada. Ya tengo listo el champagne para el... Bueno, per això, l'Èrica va tindre aquest èxit l'any passat, Hijos Contigo i Mau i Ricky, i no sé, escolte per ahí paraules, però no sé si és que voleu dir-me alguna cosa i estic així, que és que vos escolte molt bé. Escoltem bé. Ah, vale. Vale, pues ara vaig amb Miki Núñez, que, com vos he dit, ell va ser també representant d'Eurovision en el 2019 i que, bueno, té moltes cançons en català, és el que vos he dit, que té moltes cançons en català i que bueno, que ja té 2 èxits col·locats en los 40 en l'últim any. És un probablement dels artistes espanyols més importants dels últims anys. Ell va estar en l'Operació Triunfo, si no recordo mal, coincidint amb Aitana, amb Lola Índigo i amb tota aquesta gent. I bueno, pues és la segona fornada que mos ve d'aquella superexitosa edició d'Operació Triunfo. Costumbre de disimular, me pasa que contigo ya no puedo. Hace 10 minutos que te vi llegar, no sé ni tu nombre y ya te quiero. Bajo de la mesa busco tu Instagram, dejaste a tu novio en enero, veo. Así que voy para abajo y le disparo un like a una foto vieja de tu perro. Dime, solo dime cómo hablarte. Quiero darte más de 2 besos, quiero perder el ave por tus huesos. Tengo más de 1000 planes, pero no sé por dónde empezar. Quizás por ir a cenar en el coche o pasear por barra hasta las 12. Tengo más de 1000 planes, pero no sé por dónde empezar. Tal vez puedas ayudarme a decirme cómo hablarte. Quiero y puedo perderme un poco por ahí. Como dijeron en Pokémon, yo te elijo a ti. Escribí un disco entero desde el día en que te vi. Si te digo te quiero, tal vez dirás que sí. Dame una oportunidad para presentarme. Si sales de la uni yo voy a buscarte. Y si trabajas yo me quedo hasta tarde. Dime, solo dime cómo hablarte. Quiero darte más de 2 besos, quiero perder el ave por tus huesos. Tengo más de 1000 planes, pero no sé por dónde empezar. Quizás por ir a cenar en el coche o pasear por barra hasta las 12. Tengo más de 1000 planes, pero no sé por dónde empezar. Tal vez puedas ayudar.
Però ja veu, Miqui Núñez és un artista molt jove, molt juvenil i bueno, doncs té cançons molt pop, molt fresques i té moltes ganes de compartir amb los 40 la gira. Està entusiasmat perquè ja ha aconseguit doncs, bueno, col·locar un parell de cançons a la fórmula dels 40 i ve amb moltíssima il·lusió, perquè sap que és el seu moment de consagrar-se com un dels artistes revelació, dels artistes promeses d'Espanya, no? Ja porta darrere moltes cançons composades i ja ha col·locat, com us dic, un parell d'èxits, no? El següent és el que vos deia, que és de Lleó, és un tipus majíssim, un lluitador del món de la música i bueno, doncs ha arribat a aquest moment amb ja una producció a aquest nivell, no? Superprofessional. Suena en el reloj, a mi lado su fotografía y desayuno solo en el salón. Llego tarde a primera hora y busco en su cajón aquel te quiero que escribí, fue mi último mensaje. Si de olvidarte trata todo esto, necesito ayuda. Porque teniendo siempre mil razones, todo eran excusas. Si por miedo a quedarte. Y si nadie entiende con que no te vea, te quiero tanto. Entre mil guerras por querer tenerte, siendo derrotado, seguir esperando. ¿Cómo olvidarte? Si tus recuerdos aún hablan conmigo. Cuento las noches hasta ver la luna. Y aun con las huellas que fuiste dejando, yo perdí tus pasos. Y aprendí que negociar latidos es lo que hace daño. Es lo que hace daño. Estoy perdido en este amor. Aunque te sientas fuerte, quizá el fuerte lo era yo. A las 12 estás en línea y yo siempre espero atento. Qué ganas de llamarte aunque no sea el momento. Y ya no puedes con las ganas. La puerta que cerré se abrió cuando no lo esperaba. Después de tanto tiempo me he quedado sin palabras. Y aunque me duele, pero así sucedió. Si de olvidarte trato todo esto, necesito ayuda. Porque entendiendo siempre mis razones, todo eran excusas. Si por miedo a quedarte. Y si nadie entiende que aunque no te vea, aún te quiero tanto. Entre mil guerras por querer tenerte, siendo derrotado. Bueno, crec que no m'he deixat ninguno. Ja crec que vos he posat tota la playlist. Bé, bona vesprada. Com veieu, els grans concerts tornen al Alcoi i tornen per la Porta Gran, en una gran proposta musical que podrem gaudir el proper 23 de juliol a les 10 de la nit al Parc de Cotes Baixes, l'antic vertedero que està justament darrere de l'Institut de Cotes Baixes. I torna gràcies al treball de moltes persones que ho han fet possible. Primer que res, del nostre alcoià en Madrid, de Vicent Argudo, que ha posat tot l'empenyo per a que aquesta gira de 40 principals tinguera parada a la nostra ciutat, també a Juan, a Ràdio Alcoi, la col·laboració també que hem d'agrair de Bectàlia en l'organització d'aquest concert, i també tota l'espenta de la regidora de Joventut, de Maria Vaca, de tot el seu equip, que han posat tot l'esforç per a una cosa que no era fàcil, que era organitzar un concert que està pensat per a un aforo de 6.000 persones i per tant estem parlant d'un gran concert en tots els requisits legals i tècnics que fan falta per a poder organitzar un concert d'aquesta magnitud. Per això també la ubicació era el primer escollo, era la primera dificultat a la que s'enfrontàvem i hem valorat totes les possibles per a aconseguir la que finalment és, que és la que millor s'adapta a aquests requisits tècnics i legals per a poder organitzar aquest concert. Com dia, és donar resposta a un deute que teníem en la nostra ciutat, a una petició principalment de la població més jove de la nostra ciutat que demanava la celebració de concerts al Alcoi i de concerts importants.
perquè aquest concert no està pensat no només per a tots els alcoians i alcoianes que van a poder gaudir d'aquesta proposta musical, sinó que està pensat per a atraure aquest juliol a molts joves principalment de les nostres comarques que vindran a Alcoi a compartir amb nosaltres aquest event. Event que a partir de demà a les 5 de la vesprada es podran adquirir ja les entrades que són gratuïtes i que a través de Ticket Alcoi cada persona interessada podrà sol·licitar fins a 4 entrades. Estem segurs que va esgotar-se d'una manera molt ràpida i per això també aquells que estan interessats, que van a ser molts i moltes, que s'afanyen durant aquest cap de setmana i la setmana que ve per a poder demanar les entrades que vulguin i poder garantir-se l'assistència a aquest concert. Per tant, per nosaltres avui és un dia, com comentava Maria, important perquè Alcoi porta molts anys sense celebrar concerts d'aquesta magnitud, d'aquest impacte, d'aquesta importància i, com dic, tornen per a quedar-se. L'objectiu del nostre govern és poder celebrar com aquests més concerts a la nostra ciutat i que puguem plantejar un cicle estable de grans concerts a Alcoi a partir d'esta punta de llança que és el Summer Live organitzat per 40 principals.